Aquest és Balakay, és un canit gegant, de color vermell i és campió d'Europa. Aquest és un canit mitjà, és campió de Catalunya i d'Espanya, i jo sóc Enrique Javier, sóc auxiliar veterinari perruquer caní. Jo vaig començar des de petit, que sempre m'agradaven els gossos, a casa meva sempre hi havia gossos, i vaig començar oficialment al 92, quan em van regalar el primer gos de raça, que va ser un cocker. I a partir d'aquí ja vaig començar com a hobby, treballava a un departament de I+D, però amb la crisi del 2010 vaig canviar radical i me'n vaig posar solament al meu hobby. Perquè t'agraden els animals i t'agrada el que fas i veus que cada vegada estàs més introduït en el món i el tema, i cada vegada vas fent més coses. I ja t'he dit, i el treball que feia abans cada vegada estava pitjor, t'acaben més coses i va obrir una cosa que m'agradava, que són els gossos. Però vaig formar-me en cursos i coses d'aquestes especialitzades amb els millors de cada cosa. Perquè jo vaig començar i vaig conèixer uns quants que venien a la perruqueria que no eren perruquers i no sabien com tenien que arreglar el gos per anar a concursos, i és això. D'ahir jo vaig començar ja a introduir-me. Mira, ja te presento jo, ja vaig jo amb tu amb els pavellons, ja el tallo, no sé què, no sé quan, i així vas començar. Un gos de competició és molt complicat, perquè tens que fer-lo cada setmana. Rentar, tallar, manteniment. Per això el canit mitjà porta aquests paquets especials, que tant els paquets com les gomes són especials perquè no tallin el cabell. Si es trenquen el cabell no es poden fer després el tall que mana el tall de l'estàndard. Perquè és un gos que no fa olor, no deixa cabell i és un gos tranquil i equilibrat. És un gos que, entre cometes, serveix per tot. Era el primer gos per tot. Però, clar, els seus problemes de cabell i manteniment el van deixar solament cada vegada més avall, més avall. Un concurs de bellesa es competeix per les 400 races que n'hi ha. Després estan assenyalades per 10 grups. Cada grup està per cada secció. Aquest canit pertaneix al grup 9 i a la secció 2, que són perros de companyia. I és això, però tens que tindre un manteniment i tens que acicalar-lo allà al mateix i totes aquestes coses. I té que estar impoluta i se té que estar quiet perquè, clar, el jutge li mira des de la punta del nas fins a la punta de la cua. Tot. I el gos no pot fer cap gest d'agressivitat. Tot aquest punt te fan fora del ring. Passes molts nervis, perquè, per dir alguna cosa, tu arribes al pavelló a les 8 del matí i potser no surtes fins a les 10, o 11 o 12, depèn de la quantitat de gossos que hi hagi. Aquest any, el campió d'Espanya pel punt obligatori, que va ser a Pinto, va ser a un parc que feia molta calor i hi havia com uns 40 tois, uns 20 mitjans, una altra trentena de gegants, i clar, ja està que t'arriba el teu torn, el gos té que estar immaculat allà a la taula. Doncs mira, viatges, veus gent, fas competició amb gent que quan vas, jo què sé, a França, a Itàlia, a una altra part d'Europa, coneixes els espanyols i sempre fas pinya que quan vas a un altre lloc que no estàs d'una altra manera. Bueno, aquest campió d'Europa, que és el que més me va agradar, perquè clar, competir amb gent de tota Europa, jo què sé, d'Itàlia, de França, de Grècia, de Iugoslàvia, de Turquia, doncs clar, te fa un goig que quedi un gos i el vegin d'aquesta manera. I ara s'està posant molt de moda, que és el que es veu al carrer, el canit toi vermell, i tots porten el morro, que tots volen el corte asiàtic, que és els xinos que estan introduint tot. I tens que fer molts cursos per aprendre, perquè aquests són la perfecció. Els coreanos, els xinos són la perfecció. Tu veus un gos i sembla que siguin ninos, perquè s'acostumen a posar-los damunt de 4 fustetes que no moguin les potes i que no es moguin per a res. I tenen que estar allà hores i hores. Normalment els campionats sempre te regeixen
el tall de l'estàndard, el que marca l'estàndard. Després hi ha molta influència dels Instagrams, TikTokers i tot això. Abans estava el tall Teddy, ara està el tall Asian. I ara estan de moda també, es diu que Asian Fashion o així, es diu que són amb toques de color i purpurines i coses d'aquestes. El tall Asian és un tall que sembla com els cadells de manga, que són el que volen els xinesos, i són el que van, perquè no s'embrutin ni les passi res, es porten sempre amb carritos, que porten com si portessin bolquers, jo què sé, pantalons de campana, tot el cos molt curt i el morro molt inflat. I després, l'Asian Fashion vol dir que porten com purpurina, corones i fan coses d'aquestes, ones al pèl i coses d'aquestes. No, perquè jo penso que la gent del carrer té que tindre talls pràctics, no talls tan complicats que la gent vol això i diuen, surten molt bonics, però al cap de 2 dies o 3 ja està una altra vegada arrissat i de tot, ja no serveix. A veure, jo penso que aquesta professió cada vegada va més perquè la gent té més gossos i cada vegada va la gent a gossos de moda que tenen pèl. Hi ha gossos que sí que la gent agafa per altres coses, però la gent el que fa és per gossos de moda, com els cover dog, els caniches, els maltesos, tot aquesta. Perquè la gent el que busca és un gos net, que no deixin cabell, que no embrutin i sobretot que no donin al·lèrgia, que això és el que busca la gent. Jo planifico la temporada de Catalunya, per fer-lo campió de Catalunya tens que anar a 6 punts obligatoris i per campió d'Espanya tens que anar a 2 punts obligatoris. Pots anar a qualsevol resta d'Espanya, però tens 2 punts obligatoris. Un és Madrid sempre, que és la capital, que és on la reina Sofia, bueno, la emèrita, millor dit, és on entrega el premi al millor gos d'Espanya, i el segon que cada any va variant perquè tots pillin el mateix, que no sigui el mateix. Un any és a Jerez, a Galícia, on sigui, perquè no sigui tots al mateix lloc. Vaig amb el canitx mitjà per a veure si puc aconseguir el bicampió d'Espanya. Aunque ha sigut ara campió però separat, que ha tingut solament 2 CACs, però per ser campionat, com es diu, bicampió, té que agafar 2 CACIBs, que significa 2 punts internacionals. El CAC és campió nacional i el CACIB és internacional. No, perquè els premis sempre són simbòlics, mai són de diners. Són copes, títols, escarapeles, però mai són diners.